La nostra història comença en el desert. El nostre desert és un lloc immens. Tan gran que és molt difícil saber on comença i on acaba. Tan enorme que les persones, al seu costat, es tornen molt menudes. Vinc d'un món que avança lentament. Tinc dos amics, només el sol i el vent. Les meues ombres abracen escorpins i acaronen serps. I en caure la nit un cor feble batega els meus arrels. Des de fa molts anys, en el nostre desert, hi vivia un arbre solitari. El seu nom oficial era Acàcia. Però tots el coneixien com l'arbre del Teneré.